Bona tarda, benvinguts i gràcies per acompanyar-nos en aquesta secció del cicle sobre la Revolució Russa que s'està fent aquest mes de novembre, on des de la literatura, no, des de la secció de Llengua i Literatura de l'Ateneu també ens volien sumar en el cicle per bueno, reflexionar com la revolució va impactar la literatura i com la literatura ha recollit els moments d'eufòria i de grans sedacions que va tenir en un primer moment la revolució del 1917 i com després va arribar el descensís i fins i tot en alguns casos no, la repressió i les represàlies per alguns autors. No? D'aquí aquests quatre autors que ens acompanyen, no? El Mayakovsky, Bulgakov, Mandelstam i Anna Akhmatova. I per fer-ho tenim la sort de que ens acompanyi la Tamara Germanovic, que és llicenciada en literatura comparada per la Universitat de Belgrad, ara professora d'estudis eslaus a la Universitat Pompeu Fabra, on dirigeix, coordina el Seminari de Cultura Eslava i és investigadora en literatura russa, en cultura eslava. Té publicat un llibre que és Dostoyevsky, entre Rússia i Occident, que també, bueno, aquí va publicar Herder, però es va publicar també a Rússia, en rus. Sí? I bueno, ella ens farà una mica aquest itinerari que ens permetrà endinsar-nos amb el que va representar la Revolució Russa amb la literatura i com la literatura recull tot el que va passar en els fets del 1917. Moltes gràcies, Tamara, tens la paraula. Moltes gràcies. Gràcies per convidar-me a pronunciar aquesta xerrada, un petit homenatge a aquests escriptors dels que parlarem avui i també d'altres dels que no parlarem, perquè és evident que ara comença el centenari de la Revolució Russa, això es contextualitza també en aquest aconteixement històric, però la literatura, aquests literates, aquestes figures d'alguna manera també heroiques, han acompanyat aquest esdeveniment històric i també podem reflectir, tant amb el seu destí com en les coses que escriuen, el que ha sigut aquesta utopia, aquest intent de realitzar a la pràctica l'utopia de la igualtat social, que la gran part d'intel·ligència russa i també aquests escriptors van saludar amb alegria, però que també després de ja al començament de amb la guerra civil entre els bolxeviques i els russos blancs i sobretot amb l'arribada de l'estalinisme van expressar la seva decepció amb el que ha sigut a la pràctica de la vida soviètica i els seus destins reflecteixen una autèntica tragèdia de la cultura. Galàxia Gutenberg fa molts anys va començar a publicar llibres de Bulgakov, de Tsvetaeva, d'Akhmatova i altres escriptors russos del segle XX i van escollir precisament com títol de la col·lecció Tragèdia de la cultura, perquè els professors Ricardo San Vicente i l'escriptor rus Vitaly Shentelinsky consideraven que aquest concepte correspon molt el que ha sigut la literatura russa, sobretot del segle XX, i el que reflecteixen una mica tant la literatura com els destins, com he dit, d'aquests poetes. Agraeixo molt al públic que ha vingut, jo no esperava que hi hagi tanta gent, perquè no només perquè són grans escriptors, sinó perquè parlant d'aquestes figures, parlant de la literatura i parlant del destí que han tingut perseguits d'alguna o altra manera tots quatre, ara veurem, de manera diversa, però d'alguna manera també els fem homenatge. Jo crec que ara, al moment del centenari, el que podem fer, sobretot jo com a professora de literatura, una persona que sobretot conec més, diguem, la vessant de literatura i la cultura russa, però evidentment és impossible no entrar a la història, és fer un homenatge perquè malgrat la censura, persecució, liquidació, etc., com ara veurem, han deixat el testimoni escrit. I jo crec que la millor manera de conèixer la història de Rússia, la vida soviètica, l'idealisme
principal quan triomfa finalment a l'octubre de 1917 la revolució de bolxevique i tot el que va passant fins als anys 90, més o menys, el vehicle privilegiat és la literatura. Quan m'han dit de fer una mica una panoràmica, per què he escollit aquests quatre escriptors, potser que és massa, però intentarem il·lustrar a través d'una mica de la seva biografia i algunes coses que han escrit, intentarem fer aquest itinerari per lligar la revolució, l'època soviètica i la poesia. Per què he escollit aquests quatre? Podia escollir, bueno, per exemple, faltaria segurament alguns pensen Svetaeva, que... perquè també he volgut agafar figures que d'alguna manera diferent, que de manera diferent acompanyen la revolució i que també a la seva obra i al seu destí de manera molt diversa es reflecteix el que està passant. En primer lloc, Mayakovsky, que era bolxevique, bueno, era fins i tot a l'època tsarista va ser perseguit per part del règim tsarista per la seva excessiva orientació d'esquerres i comunista. Després, però ell també l'any 1930 es suïcida, el considerem un poeta, un escriptor leal al règim comunista fins al final, però en realitat no és exactament així. Després Mandelstam, que no era ni fidel ni infidel, simplement va saludar, bueno, no, ni la va saludar, la revolució era bastant apolític, va intentar no prestar massa atenció quan té lloc la revolució d'octubre. I després Bulgakov i Akhmatova, que van patir la censura, que van patir la persecució, no van ser liquidats com Mandelstam, que en 1938 mor en un camp o camí cap a un camp de treball, de Gulag, de Sibèria. Bulgakov i Akhmatova no van ser físicament liquidats, però la seva obra va ser perseguida, silenciada, concretament Akhmatova, durant els últims 40 anys de la seva vida, no va publicar, mor l'any 1966. I el poema Rèquiem, amb el que acabaré aquesta xerrada, és un poema que ella escriu al llarg de més de dues dècades i que es publica només l'any 1966. Aleshores, Bulgakov i Akhmatova, com abans he dit, com tants intel·lectuals russos i la gent del món de l'art i de la cultura, estan entusiasmats quan finalment a Rússia, per primer cop, aquesta teoria que com teoria, com utopia, comença a desenvolupar-se a Europa Occidental, intenta realitzar-se a Rússia. I de fet, el 1917, primer al febrer, té lloc la primera revolució, bueno, l'abdicació del tsar, la revolució del mes de març, i finalment triomfa la revolució bolxevique, com sabem, a l'octubre de 1917. Ells estan entusiasmats perquè Rússia és un país d'enormes desigualtats socials on hi ha un pràcticament 90% de la població que viu, doncs, si no en misèria, en pobresa. Gran part del país rural i un 90% pràcticament també de la població analfabeta. Evidentment que hi havia gran necessitat de canvi. Rússia fins 1861 és un país que d'alguna manera viu en règim feudalista. És a dir, 1861 és l'any quan hi ha la liberació de la servidumbre de la gleba. Règim absolutista del tsarisme, de l'imperi rus, que finalment es produeix aquesta revolució en 1917, com sabem. Ara no entrarem als detalls històrics, només els reflectirem i això es reflecteix de manera profunda a través de l'obra d'aquests escriptors. No obstant, ja el 1900, bueno, comença el 1918 la guerra entre els bolxevics i la guerra civil, com sabem.
Però sobretot a partir de 1924, quan mor Lenin, i 1925, quan ja Stalin ocupa el poder, es veu que aquest projecte meravellós de la igualtat social a la vida pràctica de Rússia, doncs no, és a dir, els seus ideals, totes aquestes coses que la intel·ligència russa va brindar, diguem, en realitat no, a la vida pràctica ja no existeixen, no es practiquen, etc. Mayakovsky potser que és el que va perdurar fins a l'any 1924, quan mor Lenin. Mayakovsky, que neix a 1893, aquí el tenim, escriu una oda a Lenin. Lenin está ahora más vivo que todos los vivos de la tierra. Es nuestro saber, nuestra fuerza, nuestra arma. Los hombres barcas son, aunque en dique seco. Mientras vivimos, los años que el destino nos marca, multitud de sucios caracoles y caramujos al costado se pegan. Y luego, pasado el vendaval enfurecido, te sientas al sol y te limpias las algas de la barba verde, metáforas, etc. Y de las medusas, la rosácea baba. Yo me limpio al sol leninista y sigo navegando con la revolución. A Mayakovsky, 1924. És un poema que escriu quan Lenin mor de manera relativament súbita d'un ictus i d'una manera inesperada en tot cas. Aquí tenim la estàtua que es va aixecar després de la mort, del suïcidi de Mayakovsky l'any 1930. Està en Moscou. Podem veure aquest tamany enorme de l'estàtua. Stalin està molt preocupat quan s'adona que aquest poeta, que es considerava leal al règim, al seu règim, és suïcida, d'alguna manera intenta amagar, però clarament que a part de la situació personal molt complexa que ara comentaré breument, aquest poeta clarament als anys 30 està molt decebut amb el que és la vida durant el stalinisme. Perquè sí que el període de la Guerra Civil, Mayakovsky encara és molt leal, es dedica a promocionar la revolució, fins i tot viatja per Europa i intervé en diversos col·loquis. Per exemple, l'any 1922, Mayakovsky viatja a Riga, a Berlín, a París, a 1925 a Estats Units i a Mèxic. I aquí ell participa, a part d'escriure poesia, ell era un gran dissenyador, pintava, dibuixava, i amb un constructivista rus, artista i fotògraf, Rodchenko, van crear un petit com grup de dissenyadors, i una de les coses que feien són també cartells propagandístics. Aquí, que tenen una clau... Bueno, aquest és un cartell fet a l'any 1917. I és un cartell fet després de l'abdicació del tsar, de la primera revolució de l'any 17, del mes de març, quan encara la revolució no triomfa. I està fet per Mayakovsky, tant el disseny com el text. El text diu... Bueno, no, la part de baix no la veieu, però us llegiré perquè em recordo de memòria. A dalt posa: mireu a qui defensava el soldat abans, no? A l'època tsarista. I veiem un mercader, el tsar, el pope i a la prostituta, no? I a baix diu: i mireu al qui defensa ara, no? I aquí doncs veiem els partits que ja havien proliferat en aquella època, i en aquest període tots els cartells que es fan, bueno, molts dels cartells que es fan després del març de 1917, conviden a la gent a votar el partit de socials i revolucionaris, aquests partits d'esquerres. I aquí a baix podem veure un obrer, un militar,
i un camperol, no? Això és el que poder defensa ara. El Mayakovsky va... Per què els cartells eren tan importants en aquesta època? Perquè penseu, si parlem d'un país on quasi 90% de la població és analfabeta i un país on la majoria de la població eren cristians ortodoxos que veneraven les icones, es considera que la imatge ha de tenir un fi didàctic i que ha de transmetre un missatge. Ara el missatge no és de la divinitat cristiana, però la imatge té molta importància per l'home rus, que anava a les esglésies i que veia les icones i que encara que no sabia llegir, allà havia un misteri i aquí allà havia una, un missatge, per dir d'alguna manera, espiritual. Però aquesta, aquesta adoració de les icones segurament també influeix de que hi ha una consciència que s'ha d'impactar, que s'ha d'intentar transmetre un missatge a través de la imatge. Hi ha molts cartells d'aquesta època i després, quan ja comença el cinema a comercialitzar-se molt, ja no hi ha tants cartells, ja a partir de l'any 1922, etc. D'alguna manera cedeix el seu poder al cartell, al que serà el cinema. No sé si han vist aquí pues, les pel·lícules d'Eisenstein, de Zsigabertov, etc. No? I a part d'aquests cartells, Mayakovsky va fer tota una sèrie de cartells, aquí veiem només un d'aquests, també va participar amb Rodchenko amb la publicació d'aquesta revista Lev, Lev, és a dir, d'esquerres, Front Esquerra de les Arts. Aquí tenim el número 3 de l'any 1923, que editava Mayakovsky amb Rodchenko. I en aquest número concretament hi ha un article molt ampli, molt llarg sobre el cinema d'Eisenstein, que era un altre artista, un cineasta, també es considerava leal al règim. Però si nosaltres veiem, per exemple, la pel·lícula Los Boyardos, Ivan el Terrible, el que fa Eisenstein és una visió molt despòtica del poder. Teòricament ho fa a través d'Ivan el Terrible, però el que té en ment segurament és Stalin. Bueno, en general, no? Aquesta visió de la voluntat del poder. I aleshores, Mayakovsky també, més enllà del context pròpiament de la revolució, abans de la revolució va participar en alguns moviments poètics, literaris i artístics com el futurisme, quan va publicar i escriure la bofetada al gusto público, que també van mà a mà amb les vanguardes russes, amb els moviments artístics, que d'alguna manera molt trencadora acompanyen els esdeveniments del segle XX. Perquè la idea era, si el món canvia, l'art i la poesia no poden ser com eren al passat. Els futuristes, la poesia que vol anar més enllà del llenguatge, que vol descomposar les paraules, tot això és un moviment on participava Mayakovsky i on també al començament participava Mandelstam. No obstant, jo crec que el que li passa a Mayakovsky, una mica per concloure aquesta primera incursió en aquest escriptor, és, sobretot a partir de 1925, una decepció que va en augment. I aquí, si em permeten, llegiré una cita del meu estimat Dostoyevsky, que ja a la segona meitat, als anys 70-80, del segle XIX, quan va sorgir el populisme rus, va ser molt crític i va dir: quina pena que una idea gran, una idea com per exemple la idea de la igualtat social, de la lluita social, comença amb uns ideals elevats, però després a la pràctica es converteix en una cosa que el propi que tenia aquestes idees i aquests ideals no la pot reconèixer. Això ho deia Dostoyevsky perquè els populistes el que feien és també començar amb la idea de ser revolucionaris, de lluitar per la justícia social, però també
van acabar amb terrorisme, amb violència, amb denunciar els membres del propi grup perquè no els consideraven prou radicals, etc, etc. No? O sigui, el que fa Dostoievski com aquest escriptor que sempre és antropocèntric i que sempre s'interessa per la condició humana és simplement arribar a la conclusió que lamentablement la condició humana és de tal manera que no permet que tinguin lloc, que es realitzin a la pràctica aquestes idees elevades. Dostoievski no va ser un escriptor molt ben vist durant l'època del comunisme i l'època estalinista, i sobretot per aquesta obra que es diu Els demonis, que és l'obra que més està relacionada amb el que està passant a Rússia. I insisteixo que el populisme al final del segle XIX rus és una mica el preàmbul des d'un punt de vista molt visionari del que serà sobretot la vida pràctica després de la revolució bolxevique. Aquesta por, aquestes denúncies, aquesta falta de... aquesta manera de buscar com aprofitar-se de les situacions, després la nomenclatura política i tota una sèrie de coses que ja d'alguna manera anuncia Dostoievski als demonis, on diu: no pueden figurarse la rabia y la pena que se apodera del espíritu cuando una idea grande que uno viene venerando solemnemente de antiguo es arrebatada por la calle por unos necios y difundida por otros imbéciles como ellos, y uno tropieza inopinadamente con ella en un baratillo, toda desfigurada, cubierta de lodo, en ridículo atavío, de revés, sin proporción y armonía, juguete de una chiquillería estúpida. Si Dostoievski això diu veient com aquests primers revolucionaris joves, els populistes, es desviaven cap al terrorisme, la violència i altres formes que ell no vinculava en absolut amb la lluita principal que tenien, jo crec que Mayakovsky d'alguna manera podria subscriure als anys 30 aquestes paraules de Dostoievski quan veia el que estava passant a Rússia. Insisteixo, ell era realment bolxevique i va lluitar fins i tot quan ni semblava possible que a Rússia l'any 1917 es produirà una revolució com la revolució bolxevique. Va estar perseguit a l'època tsarista, com vaig comentar abans, etc. No obstant, als anys 30 està molt decebut, perquè veu que a la vida pràctica de la societat russa, això, i sobretot durant el stalinisme, s'està allunyant molt del que ell imaginava al començament. Ell vivia, a més, una situació personal molt complexa. Van viure en una espècie de triangle amb Lili Brick, el seu marit, que era metge, i Mayakovsky. Tenia unes cartes, una correspondència. Vivien entre tres, s'estimaven, però segurament també la relació, bueno, la situació personal de Mayakovsky era molt complexa. I finalment Stalin, com podeu imaginar, va intentar explicar la motivació del seu suïcidi sobretot per aquesta situació personal. A l'any 1930 se pega un tiro, no sé com es diu en català, i així és com també d'alguna manera la tragèdia de la cultura, no? Està portat segurament cap a aquesta decisió. Em recordo quan vaig veure fa molts anys al museu de Mayakovsky a Moscou, em va sobtar molt l'estàtua que almenys fa 20 anys estava a l'entrada del museu. Es veia un monument a la literatura i es veia una soga, una pistola de duel, unes referències al Gulag, etc. És a dir, tot això que reflecteix la tragèdia, que reflecteix com la literatura a Rússia a l'època del comunisme i estalinisme, però també a l'època del tsarisme, va ser censurada, perseguida, però que els escriptors han sigut no més censurats sinó perseguits i liquidats d'alguna manera o l'altra. Però per altra banda, com diu Bulgakov,
els manuscrits no es poden cremar. La literatura ha deixat testimoni del que ha sigut. La profundament, no només des del punt de vista polític i històric, però la vida tant a la societat soviètica com també a la societat tsarista. Pushkin, el primer gran poeta rus, també mor en un duel. És veritat que era una espècie com de duel, que li havien dit que la seva dona li era infidel, etc. Però tot està preparat a la corte del tsar, de l'imperi tsarista. Per què? Perquè Pushkin és un poeta que té molta importància, aquesta Rússia analfabeta, i la gent no sap llegir versos de Pushkin, però sap de memòria i sap que ha nascut una figura que amb els seus versos està desafiant el règim, està intentant conquistar aquesta llibertat inexistent en el sentit material a Rússia, i que a la persecució i a l'exili, per exemple, que l'envien al sud de Rússia, està contestant amb més i més versos. No obstant, a l'edat de 37 anys, Pushkin morirà víctima d'un duel que segurament estava preparat, confeccionat, provocat en la pròpia corte tsarista d'aquell moment. Anem cap a aquest poeta, que és Ossip Mandelstam. Diuen, no se sap exactament com va morir i quan va morir, segurament 1938. Diuen que van trobar uns versos escrits a la celda on va passar, que diuen: serà possible que jo aún exista realmente y que esto que llega es la muerte verdadera. Mandelstam, com poden veure aquí, neix a 1891, d'origen polac jueu, després es trasllada la família a Sant Petersburg. Va ser un poeta, un narrador, un assagista, un traductor, un home enormement culte, que quan té lloc la revolució en 1917, ell fa poc que ha començat a publicar versos. 1910, 11, 12, és a dir, comença el seu camí cap a la poesia i cap a la literatura i està bastant indiferent, intenta d'alguna manera mantenir-se al marge de les esdeveniments històrics. No està ni en pro ni en contra, simplement intenta, té, diguem, altres preocupacions al començament. Podem dir que quan comença la revolució bolxevique, d'alguna manera la rep Mandelstam amb indiferència. Sabem que no estava entusiasmat per al clima revolucionari i per al bolxevisme, però el que intentava Mandelstam és d'alguna manera mantenir-se aliè a l'activitat política. Mandelstam va estudiar a Occident, no va acabar cap carrera universitària, i quan cap a l'any 1910 comença a freqüentar els cercles poètics i de la intel·ligència russa a Sant Petersburg, té la sort, com ell diu, l'acontecimiento más feliz de mi vida, de conèixer Anna Akhmatova i el primer marit d'Akhmatova, Nikolai Gumilyov, també poeta. Akhmatova i sobretot Gumilyov estaven darrere d'aquests moviments d'aquesta època molt revolucionari en el sentit de la poesia i de la literatura, com a l'acmeisme, per exemple, que volien experimentar amb el llenguatge i explotar d'alguna manera la força de la paraula en si. I els primers passos de Mandelstam com poeta són en la poesia simbolista, després la poesia acmeista. Va experimentant, no obstant, quan als anys 30 l'estalinisme ja es declara amb tota la seva força bruta, ell es torna molt polític i s'atreveix a escriure potser els versos més brutals i més directes que entren a criticar a Stalin, que mai cap escriptor ha escrit.
el 1933. Aquest poema, com la majoria dels poemes de Mandelstam, no estaven de fet escrits, els llegien en cercles de petits comitets entre amics, coneguts, però la gent molt propera, però com acostumava a passar, s'infiltrava algú. Passava amb Bulgakov, va passar amb el Mandelstam, i algú que segurament volia alguns favors de règim va deixar passar aquest poema l'any 1933, que diu el següent, es diu Epigrama contra Stalin. No només perquè parla de Stalin, sinó perquè crec que és una reflexió profunda del que, com podem imaginar que era la vida a la societat soviètica i com es sentia un intel·lectual, no només com Mandelstam, sinó com tants altres en aquest ambient. Vivimos sin sentir el país a nuestros pies. Nuestras palabras no se escuchan a 10 pasos. La más breve de las pláticas gravita quejosa al montañés del Kremlin. El montañés de Kremlin es Stalin, porque el Kremlin es donde está el poder, donde siempre ha estado el poder, son una fortaleza donde está el Kremlin quiere decir fortaleza en ruso, y los hay en diversas ciudades rusas desde la época medieval, concretamente en el Kremlin, pues en aquella época de Moscú, estaba Stalin. Él era de Osetia, de las montañas, de la poca zona montañosa del sur de Rusia. Aquí. Sus dedos gruesos como gusanos grasientos y sus palabras como pesados martillos certeras. Sus bigotes de cucaracha parecen reír y relumbran las cañas de sus botas entre una chusma de caciques de cuello extra fino. Él juega con los favores de estas quasi personas. En una altra traducció es diu d'estos infrahombres. Uno silba, no? Un poco el séquito, la gente que l'acompanya, la gent que està al voltant del poder. Uno silba, otro maulla, aquel gime, el otro llora. Solo él campea, tonante, y los tutea. Como herraduras forja un decreto tras otro. A uno al bajo vientre, al otro en la frente, al tercero en la ceja, al cuarto en el ojo. Toda ejecución es para él un festejo que alegra su amplio pecho de oseta. Clar, havia desaparegut ja bastanta gent a l'època quan Mandelstam escriu aquests versos. Quan s'atreveix desesperat a escriure un poema com aquest. És curiós com, no obstant, no el liquiden de seguida. Es veu, expliquen en aquest llibre, que és un enorme testimoni, si aquest vespre estan aquí interessat per aquest tema, els recomano de tot cor aquest llibre si no el coneixen o no l'hagin llegit, de Nades de Mandelstam, perquè és un testimoni del que ha sigut el segle XX, no només a Rússia, sinó en general, perquè parlant de la situació a Rússia, la dona de Mandelstam, que després de la seva mort de 1938 segueix viva, es busca la vida fent de professora d'anglès, viatja a Occident, on per primera vegada a Nova York publicarà aquestes memòries, que és un enorme testimoni del que ha sigut l'època que es va viure als anys 30, als anys 40 i també després. Ella explica que de fet en aquest moment, estan en aquest any quan ell escriu Mandelstam amb el seu marit aquest poema, estan a Akhmatova un dia a la seva casa quan venen els agents de Stalin, del poder polític, l'arresten, el porten a la presó, està uns mesos, sembla ser que Pasternak intervé, és a dir, que Stalin truca a Pasternak i li diu, és veritat, aquest Mandelstam, què tal és?
És a dir, li perdono la vida o no. I de fet, la primera condena, la primera, el primer exili, bueno, l'envia a l'exili de Voronezh. Fins i tot, quan... aquí tenim el... Això és el manuscrit del poema. El 1934, i passa anys allà amb la seva dona. És a dir, amb llibertat, li diu, on vols anar? Però larga-te d'aquí. Eh? I és el 1937, quan l'arresten, i no sap exactament on mor, però es sap que la seva mort és l'any 1938. Aquest llibre, que ara llegiré un fragment, per què té aquest títol? Aquí teniu a Mandelstam, a Akhmàtova, eren amics, ara veurem com el, quan es produeix aquest arrestament primer de Mandelstam, precisament Akhmàtova amb el seu fill Lev està a casa d'ells, i recordem, no?, sempre que ha dit que l'amistat amb ella ha sigut la cosa més afortunada que li havia passat a la vida. Aquí veiem a Mandelstam amb la seva dona Nadezhda quan eren joves. Junts havien emigrat a Voronezh, ja estaven casats. Aquí tenim la típica foto que es feia, i això són dels arxius de la KGB, fotografies que va rescatar aquest escriptor actual, Sentalinsky, quan amb la perestroika de Gorbachev va poder entrar als arxius de la policia secreta i va rescatar literalment destins i fins i tot manuscrits i obres enteres de molts escriptors. Aquí tenim a Mandelstam i aquí tenim aquest llibre. Es va publicar als anys 70, primer a Nova York i després a Rússia. Des de Mandelstam, amb aquestes memòries, s'explica el títol aquest tan simbòlic i tan profund d'aquest llibre de memòries. I ella diu que contra toda esperanza, cito el que diu el llibre, contra toda esperanza de que mis compatriotas alcanzarán a ver alguna vez el testimonio escrito del enorme drama que habíamos padecido durante la represión estalinista. Un fragment on descriu aquesta època. La gente se mantiene firme por el mero hecho de no conocer su destino. Al encontrarnos, hablábamos en susurros y mirábamos de reojo hacia las paredes. ¿No estarán escuchando los vecinos? Nadie confiaba en nadie y en cada conocido veíamos un soplón. Aquest llibre és meravellós perquè evidentment parla de les coses particulars que havien passat en aquesta època a la societat soviètica, però evidentment hi ha unes reflexions que parlen del destí humà, que porten tot això amb una dimensió, donen amb aquestes memòries una dimensió universal. I aquí llegeixo també un fragment d'aquest llibre que explica precisament el moment quan venen a casa a l'any 1900, una noche de mayo, després de 1933, quan escriu aquest poema contra Stalin i quan estan a Akhmàtova a casa, quan té lloc aquest arrestament de Mandelstam. És diu Una noche de mayo i és d'aquest llibre. És en mayo de 1934. Però en mayo de 1934 no tuvieron tiempo de alegrarse. El día se prolongaba angustiosamente. Al anochecer se presentó el traductor Brodsky, no Joseph Brodsky, sino otro traductor, y se instaló tan sólidamente que fue imposible moverlo de sitio, escribe Nadezhda. En la casa no había nada que comer por mucho que se buscase. Mandelstam fue a casa de unos vecinos con el propósito de conseguir algo para la cena de Akhmátova.
Mandelstam regresó poco después con el botín, un huevo. Cuando nos visitaba Akhmatova, la instalábamos en la cocinita, donde no había todavía conducción de gas. Yo cocinaba lo que pasaba por nuestra cena en el pasillo sobre un infiernillo. Por respeto a la invitada, la inactiva cocina de gas se cubría con un hule y hacía las veces de mesa. La cocina fue bautizada con el nombre de santuario. ¿Qué hace usted aquí tumbada con un ídolo en su santuario?, había preguntado una vez Narbut entrando en la cocina para ver a Akhmatova, etc. Al otro lado de la puerta había unos hombres. Ella explica aquesta nit del maig de 1934. Me pareció que eran muchos, vestidos todos de paisano. Durante ínfima partícula de segundo tuve la esperanza de que no era eso todavía. De hecho, esos abrigos de paño también servían de uniforme, pero camuflado como en tiempos antiguos los abrigos verdes de la policía zarista. Pero yo entonces no lo sabía. La esperanza se desvaneció tan pronto como los no deseados visitantes cruzaron el umbral. Esperaba por costumbre oír buenas noches, o bien es la casa de Mandelstam, o está en casa, o finalmente un telegrama. Sin preguntar nada, sin esperar nada, sin detenerse en el umbral ni en el más mínimo instante, penetraron con increíble agilidad y rapidez en el pasillo, apartándome pero sin empujarme. La casa se llenó inmediatamente de gente. Ya estaban comprobando los documentos y con movimientos exactos, habituales y bien estudiados, palpaban nuestras caderas, tanteando los bolsillos para comprobar si ocultábamos algún arma. Mandelstam salió de la habitación grande. ¿Vienen por mí?, preguntó. Un agente de corta estatura lo miró casi sonriente. Sus documentos. Y entonces, bueno, explica cómo fue el arresto. Penetraban en nuestras míseras y atemorizadas casas como en guaridas de bandidos o secretos laboratorios donde enmascarados carbonarios preparasen dinamita y se dispusieran a una resistencia armada. A nuestra casa llegaron en la noche del 13 al 14 de mayo de 1934. Van viure uns anys a Voronezh i després, quan el van tornar, va tenir lloc a l'arrest de Mandelstam i va morir a l'any 1938, quan ja pues, no feia caps versos contra Stalin, escrivia coses molt diverses, però en tot cas completament aliè a l'activitat política. Aquí teniu un camp de gulag i aquí teniu a la dona, a Nadezhda Mandelstam, con el fill de Pasternak i con la neta de Pasternak. A l'any 1991, no obstant, després de la caiguda del comunisme, es va celebrar el centenari, es va haver un homenatge, fins al punt que fins i tot els correus russos van fer aquestes postals amb la imatge de Mandelstam, van fer com homenatge amb aquest poeta, ara evidentment consagrat a Rússia, com podem imaginar. I aquí tenim uns versos que crec que reflecteixen, que es poden relacionar no només amb el destí de Mandelstam, sinó també dels altres poetes que parlem. No? És a dir, malgrat la consciència de control de la persecució i de la realitat de l'època, continuen escrivint. No poden no escriure, no poden no reflectir el que està passant. El moment del màxim terror és l'any 1937-1938. Fa dos anys es va publicar un llibre a l'editorial Acantilado, també, d'un autor que es diu Schlegel. Es diu Moscú 1937, Moscú 1937, Utopia i terror. I explica, a través de diversos capítols, il·lustra com era aquest moment del màxim terror estalinista, en aquesta època on al mateix moment es
publicaven 100.000 milions de llibres de literatura, diu l'autor, no sé, però tot és un treball d'arxiu, i es mataven centenars de persones cada dia, per exemple, la gent que va treballar en l'excavació del canal de Volga, qualsevol arquitecte, no només poetes, qualsevol podia ser, d'algun moment es podia convertir en víctima del poder estalinisme, sense ni tan sol judici, sense simplement portaven la gent, i com diuen des de Manchester, tothom tenia por de que vindran i tocaran a la porta de la casa seva, gent fidel, gent infidel. I si em permeten, aquest 1937, ja sé que no és, entra en el títol de la conferència, però només, ja que estan aquí, m'agradaria que recordin el nom d'aquest home, Pavel Florensky, perquè va ser un magnífic filòsof, científic, escriptor, físic, matemàtic, una espècie de Leonardo da Vinci rus, que va ser arrestat uns anys abans i l'any 1937 també va ser liquidat. Tenim diversos llibres publicats aquí de Florensky, tants llibres que parlen d'estètica i de l'art, la perspectiva invertida, l'iconostasio, com cartes a mis hijos, cartes de los campos, on podem observar el seu pensament i també el que ha sigut el seu destí. Va ser portat a un camp de treball, també a Sibèria, i allà va ser liquidat. Això també és de l'arxiu que va rescatar Svetlinski de la KGB. I anem cap a Bulgakov. Ja acabaré d'aquí 10-15 minuts màxim perquè després puguin tenir temps per les preguntes. Ens queden Bulgakov i Akhmatova. Bulgakov és un escriptor que va ser metge, va estudiar medicina a l'actual Ucrània, va néixer a Kiev 1892 i va exercir també de metge. Els seus llibres Apuntes d'un joven médico, Morfina, són llibres on retrata amb tota la profunditat el que és la seva professió. Morfina és un text, és un relat relativament llarg, que és una radiografia brutal de la dependència de les drogues, una cosa que ell va experimentar, perquè com a metge va treballar en el front durant la guerra entre els bolcheviques i els russos blancs i es va enganxar a la morfina, i aquesta experiència queda retratada en aquest llibre. No obstant, a nosaltres potser ens interessa més per als seus textos relacionats amb la vida, on retrata la vida a l'època soviètica. El 1925 escriu un llibre, El cos del gos, que és una mica... ja tenim tots els ingredients de la seva gran novel·la, que és Maestro y Margarita. És un llibre... Bulgakov va treballar en el teatre, fins i tot Stalin li va donar alguns encàrrecs com director del teatre, etc. Però tenia diverses maneres de controlar i de portar pràcticament a la bogeria aquest escriptor, que no va ser mai emprisionat de manera això, però que va viure una claustrofòbia perquè volia sortir de Rússia, no va poder publicar, va parlar amb Stalin una vegada personalment, Stalin li va prometre que li donarà un passaport, i quan finalment Bulgakov, que era un home que volia veure també Europa i que volia viatjar i que volia sentir-se lliure, quan finalment s'adona que no podrà sortir de Rússia, que està controlat, que està sense publicar, ja porta molts anys, pràcticament des de 1925, sí que fa coses al teatre però no es publica, és quan ell es posa a escriure El mestre i Margarita. I Bulgakov, tant al cor de gos com al mestre i Margarita, ens fa un retrat molt profund del que era la vida quotidiana a l'època soviètica.
El mestre i Margarita comença en un estanc que existeix a Moscou, estanque de los patriarcas, on ella amaga, a través d'unes figures fantasmagòriques com un diable, un professor estranger que sembla una mica com el Mefistòfeles, però no és exactament així, una, el que he dit, radiografia de la societat, on, per exemple, no podies tenir contactes amb cap estrangers, no podies tenir divises. Passegen per al parc, van a un quiosc i diuen una gaseosa, por favor, no tenemos. Pues entonces una cerveza, tampoco. Pues ¿qué tienen? Pues una bebida de un zumo de albaricoque. Dice, pues un zumo de albaricoque, pero está tibio. Pues vale, pues es, hi ha tota una sèrie de detalls que ens fan riure, però és una radiografia molt sarcàstica i molt profunda del que era la vida en aquella època. Surten diversos personatges. Com dic, Bulgakov sí que escriu Mestre i Margarita sin pell en la llengua perquè s'adona que Stalin no el deixarà sortir, que no tindrà mai passaport, que no el publicaran, per exemple, El cor de gos i altres coses que està escrivint. El deixen viure, sobreviure amb petits càrrecs, però ell viu una claustrofòbia creativa i personal molt, molt profunda. Aquí tenim aquesta escena, no? Quan surt un gat, estan contemplant Moscou, aquesta ciutat que sobrevolen, com aquests personatges fantasmagòrics, i en un moment, dues coses que jo volia recordar en el temps que tenim d'aquesta novel·la. El lema del llibre, que és aquest que abans he esmentat, Rukopisy negariat. És a dir, els manuscrits no es poden cremar. És a dir, malgrat de tot el que està passant, el testimoni de la literatura és molt important. És molt curiós com això es materialitza a la pròpia biografia de Bulgakov. L'any 1925, quan escriu Cor de gos, té lloc una... venen els agents de la policia secreta i un enregistrament de la seva casa, té lloc un enregistrament de la seva casa de Bulgakov, quan requisen molts manuscrits de l'escriptor i, entre altres coses que agafen, agafen el diari personal de Bulgakov. I Bulgakov després, a través, bueno, després d'un temps, aconsegueix que li tornin aquest diari. I el que fa Bulgakov és cremar el text d'aquest diari personal. 1989, quan s'obren els arxius de la KGB, Sentelinski troba el diari de Bulgakov perquè algú, la policia secreta, allà va ser als arxius, es troba perquè algú va fer còpia abans de tornar-li. Segurament sembla que a través de Gorky, que era un escriptor auxiliar al règim, Bulgakov aconsegueix aquests manuscrits, amb el qual aquest lema simbòlic i tan filosòfic, podem dir, els manuscrits no es poden cremar, amb el que Bulgakov ens vol parlar de que al llarg de la història de la literatura russa, malgrat les persecucions per part del poder, la literatura ha deixat testimoni del que ha sigut també el poder de l'època tsarista o de l'època estalinista, es queda ara reflectit amb el destí del propi Bulgakov quan passa aquesta cosa en 1989, quan Sentelinski entra i troben aquests diaris de Bulgakov. I això fa referència també a un episodi que crec que reflecteix també coses de l'època, no? És a dir, qui era escriptor reconegut a l'època estalinista? No aquest que escrivia bé, sinó aquest que tenia el carnet de l'Associació Oficial dels Escriptors. Hi ha un capítol on nosaltres veiem que aquests personatges hi ha un escriptor leal al règim i hi ha un altre que no ho és. I van en un grup i intenten entrar a l'Associació dels Escriptors. Hi ha una senyora a l'entrada que diu, carnet, sisplau. I aleshores, ells diuen, no tinc carnet. Diu, no, el qui no té carnet de l'Associació Oficial Estatal dels Escriptors no pot, no es considera escriptor. I aleshores aquest personatge, que és jove, li diu,
Això vol dir que Dostoievski com no es consideraria un escriptor perquè no porta carnet, no? I ella diu, Dostoievski ha mort, em sembla. I l'escriptor aquest, l'escriptor autèntic, diu, protesto, Dostoievski és immortal. I aquí tenim, és un pòster que jo vaig comprar, bueno, al País de a Belgrat, a la meva ciutat natal, però que reconstrueix una part en rus, que diu Dostoievski, Umer, Dostoievski, Umer, Dostoievski ha mort, va dir la ciutadana. Protesto, va dir Begemon, Dostoievski és immortal. I finalment, Akhmatova, ara sentirem per acabar la veu d'Akhmatova. Ella va viure fins 1966, un destí molt tràgic, molt, molt dramàtic. El seu primer marit, poeta, va ser també liquidat per Stalin. El seu fill, Lev Gumilov, historiador, antropòleg, va estar 20 anys a la presó després de la Segona Guerra Mundial. Anna Akhmatova, a part de viure el drama dels anys estalinistes, va viure a l'assedi de Leningrad de pràcticament 3 anys, on quasi la meitat de la població va morir de gana, i després d'aquesta experiència de sobreviure la Segona Guerra Mundial i aquest cercle de Leningrad, va viure això de que el seu fill, l'únic fill, el Lev, va ser empresonat després de la Segona Guerra Mundial. I aquest poema que ella comença a escriure abans de la revolució de 1917 i que acaba al 1961, precisament ella explica com finalment decideix donar forma final a aquest llarg poema que porta tants anys escrivint, precisament quan a l'any 60 està davant de la presó on ha anat a veure el seu fill, amb tanta gent que també han vingut a veure si poden veure o deixar alguna cosa per als seus familiars. I amb això acabo perquè em sembla que aquesta història que ella mateixa reconstrueix al començament del poema ens parla de la importància de la literatura a Rússia. És a dir, per què fins i tot a les èpoques del màxim patiment la gent tenia esperança perquè existia la literatura i perquè pensaven que la literatura deixaria testimoni. I ella explica com en aquest moment ella està davant de la presó i se li apropa una dona i diu, aquesta dona que clarament no tenia ni idea qui era jo ni havia mai sentit parlar de mi, i em pregunta, i em diu, la gent diu que vostè és poeta, és veritat això? I Akhmatova diu, sí. Diu, podrà explicar algun dia a través, no, de la literatura el que estem patint i vivint nosaltres ara aquí? I jo li vaig dir sí. I aleshores així també s'inicia aquest poema d'Akhmatova, on ella, en lloc d'un pròlogo, ella explica què és el que li mou finalment per posar punt en un poema que comença a escriure en el passat i que conclou aleshores. Un poema que ella mai ha vist publicat, perquè mor en 1966, i abans he dit que el poema es publica en 1986, el poema Rèquiem. És interessant, abans de posar el poema, abans he llegit aquest moment del maig de 1934, quan té lloc el primer arrestament de Mandelstam. Nadezhda després explica, quan ja van portar a Osip, el seu marit, que Akhmatova, que ja estava tenia experiència amb els arrestaments i amb les coses que continuen, els va donar uns consells claus, com deixar l'habitació, és a dir, no recollir les coses ni manuscrits, perquè va dir, tornaran, en les properes 24 hores tornaran a agafar els manuscrits. I aleshores el que van fer és uns veïns i uns amics llunyans, coneguts, van entrar a casa un parell d'hores després i es portaven a les butxaques fulls dels manuscrits de poemes de Mandelstam.
El seu marit, Nicolai Gumilló, va ser afusellat l'any 1923 i el seu fill, antropòleg Lev Gumilló, va passar un llarg període a les presons de Leningrad i de Sibèria. Ella fou silenciada, acusada de traïció i deportada també durant un període. I ara mirarem aquest poema amb el que acabarem, i com vull acabar amb això, abans ensenyaré dues últimes diapositives. Aquí podem veure el destí molt diferent dels escriptors realment leals al règim. Això és l'estàtua de Màxim Gorki, que al llarg de l'època comunista va ser considerat escriptor leal al règim. Això és un lloc on, que es diu Museon a Moscou, amb un parc, Parc Gorki, precisament, però no està aquí perquè l'havien situat aleshores, sinó perquè aquí estan estàtues, el cementiri de les estàtues soviètiques, en realitat. Encara que diuen Museon, però en realitat la gran part de les estàtues són Lenin, Stalin, Gorki, però podem veure de quin tamany li feien l'estàtua a un escriptor leal al règim. I per últim, aquí tenia la referència d'aquesta trilogia de Vitali Sintalinsky, que està publicada aquí, que aquí poden trobar capítols que parlen de tots aquests escriptors, del que hem parlat nosaltres, i de molts que no hem tingut temps de parlar. I Sintalinsky, d'una manera molt modesta i molt humil, el que fa és deixar que parlin els escriptors i els seus destins. Recrea una mica la biografia de cadascú, explica el que va trobar quan l'any 1989, durant un any més o menys, pot entrar als arxius de la KGB, a vegades publica, a part de fotografies i documents, també fragments de l'obra, d'algun tros de la novel·la, diaris, etc., de l'escriptor del que ens parla, molts destins, destí final, és a dir, com va morir Babel, com va morir el propi Mandelstam, etc., no es va saber fins a aquesta època. Si els interessa el tema, els recomano molt aquests. Aquests llibres o algun d'aquests llibres. I finalment volia posar aquest poema d'Akhmàtova, que em sembla la millor manera d'acabar, i si després tenim temps parlem. No sé si baixem la llum o... Ah, vale. 1940-е годы. Нет, и не под чуждым небосводом, и не под защитой чуждых крыл я была тогда с моим народом. Em sembla... Bueno, si no, sentirem una miqueta, llegiré alguns versos, i tindrem temps de... més temps de... Encara que la sentíssim un minut, és un testimoni, és un document, el fet de que aquesta dona que va morir, bueno, va viure llargs anys, va deixar aquesta gravació. En lugar de un prólogo, en los terribles años de hierro hice cola durante 7 meses delante de las cárceles de Leningrado. Mirarem només aquesta part. Una vez alguien me reconoció, entonces una mujer que estaba detrás de mí con los labios azulados, que naturalmente nunca había oído mi nombre, despertó del entumecimiento que era habitual en todas nosotras y me susurró al oído. Allí hablábamos en voz baja. ¿Y usted puede describir esto? Y yo dije, puedo. Entonces algo como una sonrisa resbaló en aquello que una vez había sido
su rostro. Això veurem ara, veurem aquests minuts, i regiré només quatre versos del començament del poema. A l'alba te llevaron, como a un entierro tras de ti mi salida. En la oscura alcoba los niños lloraron ante el santo que daba la vela derretida. De totes maneres, poden trobar-ho, si posen Akhmatova, Requiem castellano, el sortirà a internet. Requiem, 1935-1940 годы. Нет, и не под чуждым небосводом, и не под защитой чуждых крыл я была тогда с моим народом, там, где мой народ несчастью был. Место предисловия. Страшные годы ежовщины я провела 17 месяцев в тюремных очередях в Ленинграде. Как-то раз кто-то опознал меня. Тогда стоящая за мной женщина с голубыми губами, которая, конечно, никогда в жизни не слыхала моего имени, очнулась от свойственного нам всем оцепенения и спросила меня на ухо. Там все говорили шепотом: «А это вы можете описать?» И я сказала: «Могу». Тогда что-то вроде улыбки скользнуло по тому, что некогда было ее лицом. Посвящение. Перед этим горем гнутся горы, не течет суровая река, но крепки тюремные затворы, а за ними каторжные норы и смерть. Смертельная тоска. Для кого-то веет ветер свежий, для кого-то нежится закат. Мы не знаем, мы повсюду те же, слышим лишь ключей постылый скрежет, да шаги тяжелые солдат. Подымались, как к обедне ранней, по столице одичалой шли, там встречались мертвых бездыханий, солнце ниже и Нева туманней, а надежда все поет вдали. Приговор. Vale, deixem aquí perquè tindran oportunitat de mirar-ho. El que volia comentar, una cosa molt concreta. Nosaltres a la Pompeu tenim una exposició actualment que jo he organitzat amb uns estudiants meus, aquí tenen, i a part de que es pot visitar cada dia, també els caps de setmana, perquè està dins de la biblioteca, el dia 15, que és el dia de desembre, que és el dia de la cloenda, a les 7 es farà un recital poètic dedicat a Anna Akhmatova. Una actriu catalana, Dolors Martínez, té un petit espectacle recital on ella recrea el personatge d'Akhmatova, i el dia 15 de desembre, obert a tothom, es farà un petit auditori que tenim aquest recital, i a les 6 bueno, hi ha una visita guiada de l'exposició. Però aquesta exposició, com poden veure aquí, doncs no sé si es veu o no, però es pot veure cada dia. La biblioteca els dies laborables està oberta fins a la 1 de la matinada, des de les 8 del matí, i els caps de setmana fins a les 9 del vespre. Així que la biblioteca, dins de la biblioteca està, i és una mica també una mica més ampli el que aquí també he parlat. Hi ha una vitrina on parla que parla dels escriptors perseguits, altra que parla de l'art, i també contextualització històrica, i també hi ha fragments de 5 pel·lícules que s'estan projectant en una pantalla d'aquella època. Així que l'entrada és lliure, i si estan interessats, aquí teniu a
Mayakovsky amb Lili Bric i el seu marit, pues, tenen oportunitat de visitar. Pues aquí realment acabo i no sé si tenim temps per una mica de... Moltes gràcies. Moltes gràcies. Avui hem parlat de, en el context de la revolució, però evidentment la qualitat literària d'aquests escriptors és indiscutible i el seu destí tan dramàtic, crec que el fet de que tants anys després a Barcelona i aquí a Ateneu tant públic interessat de sentir alguna cosa relacionada amb la seva vida i la seva grandesa i tant com persones com també literària ens consola, no? Almenys a mi, per mi crec que és molt important, no? Així que gràcies. Bueno, endavant amb comentaris, aquí segur que hi ha gent. Tinc una pregunta sobre l'acmeisme. Eren tots acmeistes aquests escriptors? Acmeistes? Sí. I com es podria definir el moviment? Uf, el acmeisme és un moviment relacionat un poc, bueno, no sé si puc dir, futurismo ruso, que sobre todo plantea, como he dicho antes, una experimentación con el lenguaje. No eran todos acmeístas, no. Akhmatova lo era al principio y Mandelstam también, pero muy pronto se cansaron y volvieron a escribir, digamos, versos con sentido, porque lo que hacía también el acmeísmo y toda esta experimentación lingüística era, ¿no? Porque se quería descubrir cómo el valor interno de las palabras se inventó relacionado también a este periodo. Se hablaba de este lenguaje alógico, Zaum Niyazik, ¿eh? Entonces, como que la palabra en sí, con su sonido interno, tiene significado. Entonces, que la poesía se puede escribir no de manera clásica, sino con este sonido donde simplemente se van enumerando las palabras. Entonces, hay diversos movimientos, hay esta experimentación, pero el acmeísmo es algo que es un movimiento literario que tiene lugar sobre todo, pues esto, 1908, 9, 10, 11, y que ya en los años 20 están ya, van por otros caminos. Y que tiene su influencia también en el arte, en Malevich, por ejemplo, porque todos, muchos de ellos estaban muy relacionados y entonces querían experimentar en el campo de la poesía, en el campo del arte, y también siempre decían, no puede permanecer la misma la literatura y la pintura si la sociedad va cambiando. No solo por el tema de la revolución, sino en general, ¿no? Todo lo que está, la sociedad del siglo, del siglo XX, comienzo del siglo XX en Europa, no solo en Rusia. Bueno, la edad de plata, de hecho, muchos de estos y otros escritores se inscriben lo que se llamaría la edad de plata ruso. La edad de oro, pues serían seguramente Pushkin, Lermontov, etc. Y se considera la edad de plata. Bajo este concepto se inscriben, por ejemplo, pues Akhmatova, Tsvetaeva, y muchos otros de los que no hemos hablado. Es un momento célebre y grande para la literatura. Lo que pasa es que como no lo enfocamos desde el punto de vista de la revolución, pues no he entrado a hablar de ello. Pero, por ejemplo, en Fayard, me parece, en Francia, hay un libro que es así, que es L'âge d'argent de la poésie russe, y donde están muchos escritores, bueno, algunos de los que hablamos y muchos otros. Última cosa, rápido. ¿Stalin era oseti étnicamente o había nacido italiano? Bueno, dicen que era de Osetia, que era de Georgia, era del sur de Rusia. Pero no... Era de allá, sí, era... Se explican cosas muy diversas, yo no entraría ahora en... sí, no sé, es que son estas figuras que
No entraría, no me atrevo a entrar con detalle en esta cuestión. Yo voy a decir mal que lo dice Dostoyevsky. Ajá. La crítica a los populistas rusos, yo pienso que el populista ruso es un movimiento muy interesante. Llavors, fins i tot, que partía de la comuna agraria que había existido en Rusia. Que impedia qualsevol altra classe de resistència pacífica, llavors és una derivació que a la història s'ha donat molt i no es pot analitzar sense parlar del context. Després vull dir també que fer una comparació amb el populisme i el terrorisme, el populisme rus amb l'Stalin, em sembla que no té sentit, perquè la situació de l'Stalin no va ser alguns estan més, jo recordo haver llegit una novel·la de Boris Pinyak, que quan és escrita en el temps que va morir Stalin, el Lenin, que deia, algun boig que va corrent per la ciutat i diu, i va cridant, Lenin ha mort, la revolució s'ha acabat. Llavors Stalin va matar més comunistes, més bolxevics que Hitler, això està comprovat. Però Stalin, molts creuen, analitzen, va ser una contrarrevolució. És a dir, una autèntica contrarrevolució. Llavors també parlar, a partir de la idea de Dostoyevsky, que l'ànima humana és la idea pessimista de Dostoyevsky, invalida qualsevol altra explicació. Si la revolució fracassa és perquè l'ànima humana, almenys això es desprèn, és incapaç de construir alguna cosa bo en aquest món. I després s'ha de parlar, evidentment, el règim de Stalin, Stalin era un assassí, el seu règim era una dictadura. Jo penso que no va tenir res a veure amb el socialisme ni amb el comunisme. Clar. Perquè aquesta paraula s'ha utilitzat molt des d'Occident per denigrar doncs, qualsevol canvi del capitalisme. Per això és molt perillós dir el comunisme. Clar. El que jo, clar, jo només volia citar a Dostoyevsky. Què diu Dostoyevsky? No és crític, no amb la teoria del populisme rus. Concretament hi ha una cosa, és a dir, els anarquistes russos que arriben, que estan a Occident, que arriben a Rússia, hi ha una cosa molt concreta que passa relacionada amb Nechaev. Hi ha uns ideòlegs, però després hi ha la massa que posa a la pràctica de qualsevol manera els nihilistes russos, també els populistes, aquest sistema de denúncia, de no fiar-se del que està al teu costat, de considerar que no és prou net des del punt de vista ideològic. Tot això està a la novel·la de Dostoyevsky, Els dimonis, que està retractant, està fent una radiografia molt profunda del que era l'ambient de l'època al voltant dels populistes. I Dostoyevsky, que era un home d'esquerres quan era jove, diu, quina llàstima, quan s'intenta aplicar a la pràctica una ideologia, apareixen tanta gent que no sap ni què és ni per què lluitar i desvien cap a aquest anhel destructiu, autodestructiu, etc. És a dir, això és el que ell denuncia, la idea per una banda i la pràctica. I això és una cosa visionària aquí, perquè el que ha passat és que des d'una ideologia que a la teoria era, bueno, des del meu punt de vista, meravellosa, és a dir, en què s'ha convertit a la pràctica de la vida soviètica? La por, el que he dit, denúncies, aquests elements de la vida que ella vivia als anys 70 a Rússia tsarista, i està molt decebut, per això és tan profunda aquesta reflexió que fa Els dimonis. Quina tristesa quan una idea gran que hem venerat, veus allò que diu, tirada en el lodo por una chiquillería estúpida que no se da cuenta ni entiende de qué va, pero que están dispuestos a las cosas violentas. Simplemente
Dostoievski està molt en contra de la violència, del terrorisme de l'Estat i de totes aquestes coses que ell personalment rebutja. El que jo no he intentat, jo he acudit a Dostoievski perquè Dostoievski sí, crec que aquesta novel·la és molt visionària respecte a algunes coses que sobretot estan relacionades a, no a les coses històriques, sinó com en determinats moments històrics la condició humana, algunes coses de la condició humana que ell descriu s'expressen. Aleshores, bueno, podíem parlar de molts temes, però de cap manera jo volia comparar, evidentment, Stalin, però clar, què hi ha del comunisme a l'estalinisme? Què hi ha de... És a dir, el... a l'època de Stalin, bueno, evidentment, Stalin, entre 4 milions i 20 milions es calculen que eren les víctimes de Stalin. Qualsevol podia perdre el cap. Nosaltres hem vist, bueno, vale, Mandestam escriu un poema i el maten uns anys després, però havia gent leal al règim tota la vida i que per que algú el podia denunciar o simplement el propi Babel, que té aquest llibre La Cavalleria Roja, l'agafen, l'interroguen i a la nit el maten. Un home que era, aleshores, la reflexió anava per aquest camí, no per comparar una cosa amb l'altra. Però Dostoievski, amb aquesta novel·la, que és l'única que realment està relacionada amb alguna cosa que concretament està passant a Rússia de manera molt directa, els dimonis, per aquesta novel·la va ser l'escriptor no ben vist a tota l'època abans de la caiguda del mur, pràcticament, durant tota l'època comunista a Rússia, que la denominem així, però estic d'acord amb les coses, amb la reflexió última que vostè ha fet. Y que si el poder acababa sabiendo de ese poema y además acababa sabiendo que él sabe también de ese poema y no lo ha delatado, él va a caer. Y que eso era lo primero que le dio a acabar delatando antes, o sea, que era como una carrera por delatar. Eso, bueno. Y por otra, como curiosidad, que... Explícanos algo de Bulgakov. Es un estudiante de máster que defendió su tesina sobre Bulgakov. ¿El palacio? Ajá, vale. Akhmatova viviendo un tiempo. Entonces, lo que tenían que hacer, lo que llegó a hacer en un momento dado, fue cuando le venía una amiga de visita, ponían la radio, ella escribía el poema, ella como escribía el poema, se lo enseñaba y además hablaban de otras cosas, como si estuvieran. La amiga se lo iba leyendo mientras tenía la conversación con Akhmatova, se lo aprendía de memoria, lo tiraba en el fuego, desaparecía
Pues muchísimas gracias por estos apuntes. Cuando estuve en la tumba de Pasternak en Peredilkino, que es una especie, bueno, está a las afueras de Moscú, era donde tenían dachas los escritores, muchos escritores rusos en la época soviética, y allá también tenía su dacha Pasternak, y hay un cementerio donde están enterrados muchos de estos escritores y poetas. Pues quieren imaginar, quieren creer que el micrófono lo ponían en el banco, debajo, en el banco que estaba delante de la tumba, por ejemplo, de Pasternak. Esto me explicaba la viuda de uno de los escritores, bueno, que murió hace unos años. Y entonces dice que hasta aquí llegaba, es decir, que pensaban que esto era el lugar donde la gente se relajaba y donde venía y conversaban. Y debajo de estos bancos de mármol o de piedra, delante de las tumbas, pues también tenían estos aparatos de escucha. Pasternak, otra figura también emblemática, el doctor Zhivago. Lo que también es interesante, yo no sé si ha quedado retratado, pero que en la obra de estos diversos escritores tenemos reflejado, de algún modo podemos seguir lo que ha sido también una parte de la historia social y política del momento. Yo creo que, por ejemplo, hace poco estuve en Granada en un congreso donde se habló del anarquismo, ¿no? Entonces, anarquismo ruso. Yo creo que en Occidente el anarquismo ruso era muy diferente del anarquismo, por ejemplo, aquí. Muy diferente. Entonces, intentar interpretar una realidad, pues, que claro, ¿qué es lo que pasó en Rusia? En Rusia se intentó aplicar en la práctica algo que se estaba preparando como teoría y como utopía, como ideología en Occidente, y ¡pam! En un país que había salido prácticamente del feudalismo, sí, de enormes desigualdades sociales, de manera inesperada también triunfa la revolución bolchevique. Yo creo que momentos como este, que son centenarios, son momentos, pues esto, de publicar muchos libros diversos, de intentar aprofundizar un poco. En todo caso, yo creo en el testimonio de la literatura y de la poesía, en diversos testimonios que nos dejan, ¿no? Creo que tienen algo profundo, universal. Van cambiando, tal vez, no sé si podemos decir cambiando de chaqueta, ¿no? En el caso tal vez de Mayakovsky. Pero Mayakovsky también era un gran escritor, y Gorky también. Lo que pasa es que Gorky hizo una elección. ¿Hasta qué punto sincera, no sincera? Hizo una elección y le fue dado un piso maravilloso de muchísimos metros cuadrados en un palacio modernista de Moscú, y allí vivió. Entonces, no obstante, como el otro día cuando se presentaba Octubre de Eisenstein en la Filmoteca, el director de programación de la Filmoteca, Octavi Martí, presentó la película, explicó y dijo, hablan mucho de que Eisenstein era leal al régimen estalinista, etcétera, no vamos a poner esto en cuestión ahora, no vamos a entrar, dice, pero ¿quién está libre de pecado que tire la primera piedra, ¿no? Entonces, ¿no? una mica es això, pero yo creo que el que no podemos discutir es, por una banda, la calidad literaria de aquests escriptors, i per altra banda els destins que han tingut i que ara sí que coneixem els detalls. I jo crec que, bueno, hi ha molts llibres, molts textos, però per exemple les memòries de Nades de Mandelstam és un gran testimoni, no? que explica coses històriques, però també com es comporten els éssers humans en determinades circumstàncies. Uns i altres. Qui te vendria per una moneda de plata i qui no? Qui està disposat a salvar-se el pellejo i qui, no obstant, tot això són coses psicològiques, i aquí està Dostoyevski, i aquí està potser alguna cosa que jo puc explicar més, per això també.
Bueno, moltes gràcies. Bueno.